Endavant. Amb permís. Bon dia. Passi, capità. Bon dia. Segui. Rosemary, el dossier pel capità Pircio Viroli, sisplau. Sí, senyor. Gràcies. Aquí la té. La llista provisional dels presoners alliberats dels camps de concentració. Per desgràcia, els noms que ens havia dit no hi són. Bé, un sí que hi és. Aquest d'aquí. Faith von Hassel, a Stutthof. Però després se'n perd la pista. I res de Corrado o Roberto Pircio Viroli. Són els meus fills. Haurien de ser amb la mare. Han alliberat tots els camps ja. Gairebé tots. L'últim ha sigut Dachau. I què n'han fet dels presoners? Per desgràcia, molts els han assassinat. I els altres, els alemanys, se'ls han quedat d'hostatges. Potser és el cas de la seva dona i els seus fills. I si és així, on els podrien haver portat? Sincerament, no ho sé. Però avui, com ja deu saber, hem firmat la rendició amb l'exèrcit del sud amb el general Wittenhoff, que resistia a prop de Bosen. Si tenim via lliure pel pas de Brenner, les comunicacions seran més fàcils i les coses aniran força més bé.